6 sortirem del Mafar, del Parque, per arribar allà cap a les 6 o un quart de 7, una cosa així. Prácticamente a las 24 horas van poner la necesidad de organizarnos, per la mancança de ayuda institucional, tota esa ràbia, esa indignació se va convertir en solidaritat i suport mutu no sols entre col·lectius, sinó en cada carrer, en cada barri dels nostres municipis. Tenemos una pagada bastante tocha, de, yo qué sé, 6 metros de ancho a lo mejor, estoy llegando. Porque seguramente en la mani del 1 de Mason d'Emissió que estemos en la cabecera. El que ens trobem és que ja els llocs on estava més organitzat el moviment popular ha tingut la capacitat de transformar-se, per exemple, en el cas de València, deixar les seves prioritats més sectorials de tot el moviment popular per volcar-se totes en una estructura recentment creada, que era el suport mutu d'Anna, per anar directament als espais, als pobles on hi havia necessitats, detectar-les, classificar-les i poder-les canalitzar, informar a tota la gent que estàvem disposades des de Casals i Ateneus a donar aquesta solidaritat. I l'existència de 150 espais fent una recollida massiva de material amb la informació de què es necessitava en cada moment, molt actualitzada al dia a dia, o també el lideratge que van tenir els col·lectius polítics, les assemblees barrials que hi havia a les zones afectades, van ser una riquesa increïble per aquesta resposta política. Llocs com el Parc Alcosa van poder detectar molt fàcilment aquestes necessitats i transmetre-les als punts que estaven fent aquestes recollides de material i que estaven fent aquestes recollides d'enviament de voluntaris. En realitat va ser una gran estructura d'estat, i crec que no és una exageració dir que va ser una estructura d'estat la coordinació que es va fer entre aquests diferents col·lectius de València i d'arreu dels països catalans. Humitat n'hi ha molta. Una cosa per la nit, aquesta no, però deixem una que tenim ahí a la saleta i l'altra a l'habitació, les deixem enceses. Perquè es vagi. Exacte, perquè quan t'excites el llit pareix una barra de gel. La veritat és això. L'objectiu era eixir del fang, salvar vides i ahí trobarem la solidaritat i l'organització veïnal que se va convertir en una solidaritat que vingué d'arreu. Entonces ahí sí que unas 20 personas nos van a hacer falta. No sé si queda alguien más, porque habría que hacer un puerta a puerta, no sé si alguien también ha estado. Eso con unas 6 personas. Entonces, si queréis, Moja, vamos subiendo y dividimos por los espacios. Vale. Nosaltres vam generar un sistema que posava per principi les afectades al centre i no la solidaritat. Per tant, teníem molt clars canals per saber què es necessitava en cada moment, per detectar molt millor què no es necessitava i per tant deixar de recollir aquell material que necessitava, per detectar que necessitàvem magatzems de triatge d'aquest material perquè només arribés a les zones afectades que estaven saturades de material, el material que era necessari, també per saber quines maquinàries podien necessitar i a partir de les donacions econòmiques fer compres de fins a 40 bombes d'aigua, 70 càrxers, material que era imprescindible per netejar els carrers i que arribaven als punts que més falta feia, i això ens va diferenciar en molts moments d'altres formes de solidaritat com més caritativa, que el que era important era la persona solidària que acomodava material que ja necessitava i que en el millor dels casos aquest material acabant als nostres magatzems, ajuntaments, instituts, inclús el Futbol Club Barcelona feien ús dels magatzems que havia utilitzat, que havia aconseguit la xarxa de Casals i Ateneus perquè no podien trobar un punt d'arribada i de descàrrega d'un material que potser estava obsolet o que potser no necessitaria fins al cap de 3 o 4 setmanes. I l'organització va continuar fins que al mes de gener que varen decidir organitzar-nos en els comitès locals d'emergència de construcció, espais de suport mutu en un primer moment, però també espais per a construir del futur d'una altra mirada, no? Que era la que ens intentaven imposar, no? Que era altra vegada solució del passat a una realitat que clamava un altre tipus un altre model de ciutat, de poble, i ahí és quan apareixen els comitès locals i la ràbia que parlava abans, no? Continua el model d'organització. No volem anar a les institucions a demanar, volem ser part activa de la solució i la lluita nostra és això, és la lluita per defensar la vida davant dels interessos del capital, del capitalisme, del sistema que tant la dreta com l'extrema dreta al País Valencià
estan imposant en l'excusa de la gana. I com això se va aconseguir vèncer té que veure en el record que tenim també en aquest barri de quan es comença a vindre gent més organitzada. És a dir, ja no ven simplement a netejar, a fer el que siga, sinó que a més venien a recolzar i a reforçar aquesta acció que s'estava fent. Això té que veure en la realitat de lo que ha significat així en este barri, i no sols en este barri, sinó en la resta de municipis afectats, el treball dels ateneus catalans que han vingut així i que ha significat la possibilitat de començar a plantejar els elements necessaris per a la situació de la que estem ara, diguem, de reconstrucció. Doncs això, aquest cap de setmana hem baixat una brigada d'unes 50 persones dels territoris de la Catalunya central i del Penedès. Llavors això, la idea de les brigades és, per una banda, donar un cop de mà, en aquest cas a la gent del Parc i Alcossa, doncs en totes les tasques que fan el dia a dia, ja sigui al supermercat, a l'Ateneu, al ropero que tenen, i llavors una mica estar a disposició de tot el que necessitin. I les brigades també compleixen com una altra funció més política, que és també conèixer quin és el projecte que s'està duent a terme aquí, una mica com s'hi ha arribat, també poder compartir experiències entre les diverses persones que venim, que normalment és gent que ja militem al moviment popular, a Casals i Ateneus, a l'Esquerra Independentista o algun altre col·lectiu, i llavors això, que també sigui un punt de trobada entre nosaltres i entre la gent que està fent curro aquí. De seguida va quedar palès que qui estava lluitant per una reconstrucció real dels pobles i ciutats abnegats per la nana era el poble del País Valencià i de la resta dels països catalans, els comitès de reconstrucció, els col·lectius i les organitzacions polítiques i populars. I una altra idea clara, un objectiu que teníem des del principi era reforçar les estructures populars, les estructures veïnals que es creessin en aquests municipis, que estiguessin donant aquesta resposta, i per tant el nostre objectiu, entre els nostres objectius no estava la permanència allà, però tampoc estava marxar quan encara se'n necessitava, i per tant havíem de fer estructures que fossin sostenibles en el temps. I a nosaltres el que ens va passar és que ens vam trobar, vam compartir espais durant bastant de temps amb ONGs que des d'un enfocament molt més caritatiu, que semblava que el que buscaven era que se les necessités com més temps millor per poder estar el màxim de temps possible i per poder rebre diners de diferents institucions per afincar-se allà i no per intentar potenciar el poder popular en aquells municipis que havien sigut afectats, o per contra l'extrema dreta, que van estar 15 dies fent propaganda i al cap de 15 dies ja no estaven allà, no havia sortit de les notícies, i llavors els interessava participar d'aquestes estructures. Nosaltres al cap de 6 mesos encara teníem, gràcies també i sobretot sumant la coordinació que havíem fet amb el que havien sigut els comitès locals d'emergència i reconstrucció, que ens havien dit això anirà per llarg, que ens havien advertit que això aniria per llarg. 6 mesos després continuàvem estant allà, les voluntàries continuàvem enviant el material que es necessitava, i per tant ens havíem convertit, gràcies a aquesta sostenibilitat de la resposta política i material, ens havíem convertit en una gent que el que feia és respondre a les necessitats del territori i a les necessitats també de reorganització del territori, de la seva vida social i política. Una de les primeres imatges que molta gent d'aquest poble tenim era veure com estaven començant a vindre centenars de persones que estaven passant el pont i estaven dient a la ràdio que millor que la gent es quedara a casa perquè estaven molestant a les forces no sé molt bé de què diuen, de seguretat o això, que tenien que fer el seu treball i que per favor que la gent es quedara a casa. I nosaltres estàvem sentint això per la ràdio i al mateix temps veient un dels primers elements més forts que ha hagut, jo crec que en molts anys, de desobediència civil. Encara que tenien que anar a peu fins a Paiporta amb moltes dificultats perquè no te deixaven entrar, perquè la policia el que feia era, en vez de facilitar-lo, fer barreres per a no poder entrar. Crec que podem valorar molt positivament la resposta material i política que es va donar a aquesta crisi i a les conseqüències materials que havia tingut, però no només havíem de lluitar contra aquestes conseqüències materials, sinó també contra l'individualisme, contra el localisme, contra la tendència política de delegar-ho tot en governs, i per tant era molt difícil aquest exercici d'autoorganització i donar una resposta col·lectiva. Però jo crec que això es pot valorar molt positivament, que va ser molt eficient, molt ràpida, que va ser tot arreu dels països catalans, i que el repte que ens trobem ara és avançar amb una coordinació i una organització que els permetin que el punt de partida de la següent crisi no sigui el que hem tingut ara, sinó que hem avançat, que hem après dels errors, però també avançant aquesta unitat d'acció no només en moments de crisi, sinó més enllà de l'emergència. El fet
de que vinga gent que es comença en una situació determinada, com ha passat ara en lo de la dana, i que es comença a tindre una relació i a aportar una forma d'organització i de plantejaments en general que puguen servir a la construcció d'aquesta comunitat, és un treball que mai podrem agrair el que pot significar per a nosaltres. Que Mazón hagi dimitit després d'un any de mobilitzacions exigint justícia i reparació no fa que això es quede aquí. Un any més tard, continuem lluitant perquè caiguen tots els responsables i per acabar amb aquest sistema que cada dia tenim més clar que posa abans els beneficis empresarials i polítics per sobre de les vides. Si des de la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans vam poder organitzar tota aquesta resposta és perquè fa 15 anys que defensem i creem estructures populars, organitzant l'alternativa econòmica, política i social des de la base, al marge d'imposicions capitalistes i les estructures hegemòniques del poder. Si vam poder respondre és perquè fa anys que enfortim l'estructura de lluita i organització a còpia de reivindicar l'espai públic i la cultura popular del nostre país, de muntar centres de distribució de menjar i necessitats de suport mutu durant la quarantena de la Covid-19, de sortir als carrers en centenars de mobilitzacions, tenint 15 anys a l'esquena d'actes, brigades, piquets, comitès de vaga, assemblees, que fan dels casals i ateneus un pilar de l'autogestió popular,